Fa molts anys d'això, Enric. Però encara estan per ahí van band, eh? Encara estan per ahí van band i mira les coses que passaren ahir. Hi ha alguna gent que no ens deixa parlar en institucions públiques, però és molt tolerant amb aquests grups d'extrema dreta, que estan creixent a tota Europa, que són una autèntica amenaça i que pareix ser que no preocupen els nostres dirigents. I ens hem de recordar que no els volem. I quan Europa s'ha fracturat, ha sigut precisament perquè a aquesta gentola se li ha deixat molt de camp. I nosaltres ho anem a plantar molt clar al Parlament Europeu. No es poden tolerar que n'hi hagi partits en cobertura legal feixistes, racistes, xenòfobs. No! Fora! No els volem! Quina responsabilitat, quin vèrtige estar així dalt i estar encapçalant aquesta llista i a la vegada quin xute d'adrenalina i quin privilegi. Estic fent moltes visites, moltes voltes, molts quilòmetres pel nostre país i estic visitant i acompanyant els nostres col·laboradors, amics, companys d'esta llista de la Primavera Europea. Quin privilegi. Moltíssimes gràcies, amics d'Equo. Moltíssimes gràcies. Fer un acte a la vora del Manzanares amb moltíssima gent allí, il·lusionada, cantant, ballant. Tenen més marxa que nosaltres, eh? La gent d'Equo té un poquet més de marxeta. Allí. I vosaltres s'heu emocionat molt quan hem cantat, eh? La cançó de la llibertat. Però no és igual cantar-la així que cantar-la de la mà d'Àngela Labordeta com vaig fer jo ahir en la plaça del Pilar. No és igual. I aquest privilegi se queda ahí en el coret. Mireu, jo ho tinc claríssim, perquè a més sóc un espectador privilegiat que diuen de tota aquesta campanya i he estat visitant tots els jocs i he estat ahí en primera línia. Ho tinc claríssim. Amigues i amics, estem a Brussel·les, ja estem a Brussel·les, estem a les institucions europees, estem al Parlament. Ja estem. Si en esta setmaneta que queda no se dormiu, eh? Tampoc ens confiem. I ho hem fet no amb el suport de cap banc, no amb cap capital econòmic, ni amb cap crèdit estrany. Se'n recordeu d'aixòs crèdits als grans partits que després van ser perdonats? I ara resulta que rescatem els bancs? No tindrà alguna cosa que veure? Jo és que sóc mal pensat de mena, eh? No tindrà alguna cosa que veure això? Aixòs mils de milions que devien el Partit Popular i el Partit Socialista i que van ser estranyament condonats, no tindran res a veure amb la seva postura respecte al rescat bancari? No ho sé, ja faré algun reportatge d'això quan tinga una estona. I ho estem fent amb un únic capital, que és la vostra energia i la vostra il·lusió. Un element que pareix que siga subversiu. El pecat més gran que no ens perdonen, i per això ens tiren del Parlament, el que no ens perdona el Partit Popular i el Partit Socialista, és que en un moment en què ells voldrien que n'hi haguera un cefalograma pla, desafecció absoluta de la ciutadania, resulta que arriben els de Primavera Europea i il·lusionen a la gent. Nosaltres il·lusionem a la gent. Ells l'avorrixen. La gent està cansada de la política seua. I nosaltres els hem dit que n'hi ha una altra forma de fer política i els hem esperançat. I això és molt important i és una grandíssima responsabilitat. I ho hem fet perquè Primavera Europea és un producte absolutament diferent, capaç de moure a la gent. És un producte del qual podem sentir-nos molt orgullosos, radicalment democràtic. Hem de presumir d'això tots els nostres candidats escollits en processos de primàries. Sí, senyor, perquè n'hi ha altres forces que diuen que són progressistes, però no fan primàries. No, és que això és molt complicat, no, és que els òrgans de partit ja deciden. Doncs aleshores no digues que eres progressista, no digues que eres radicalment democràtic perquè estàs enganyant a la gent. Som una coalició integradora, com ha comentat Florent, unitat en la diversitat. Així no sobra ningú, i ningú molesta, i ningú xoca en ningú.
No segregueu eixes bombes de la premsa que pretenen enfrontar-nos. No ho aconseguiran, no es van a detindre. La gent, els grups que constituïm Primavera Europea, estem molt, però que molt bé junts, confortables. És una coalició amable. I a més, som un producte net. Tenim vora 1.000 càrrecs, ho he repetit i m'agrada repetir-ho perquè estic molt orgullós. I ni un sol imputat, no som com ells, tots no som iguals. Nosaltres no som d'aquest món. Nosaltres no som més que un instrument al servei de la ciutadania. Ho recordava la gent de Participa, de Por un Mundo Más Justo. El poder no resideix en el poble, és del poble. I nosaltres anem a representar-lo. No som més que un instrument i qui se crega alguna cosa diferent s'equivoca. Això no és fer política, això és aprofitar-se de la política. Som un instrument per a recuperar Europa. Com ha dit Floguen, som europeistes insumisos. Perquè Europa és nostra, el País Valencià és Europa. Sempre hem sigut Europa, és el nostre lloc natural, cultural, econòmic. Som Europa, però mos l'han furtat i anem a recuperar Europa. Julià, anem a saltar Europa, anem a saltar les institucions europees i posar-les a treballar per a les persones. I ho hem de dir molt clar, que ens tinguin por. Anem a recuperar Europa i anem a fer fora de les institucions a esta colla de lladres, perquè ens han furtat els diners, ens han furtat la il·lusió i ens estan furtant el futur de les noves generacions. No ens deixen ni un mil·límetre, ho volen tot. No tenen mai prou. Cada volta ens fan arrossegar un pes més gran. Ens estan fent carregar el deute il·legítim, el deute propi de les seues especulacions i dels seus crèdits absurds a col·legues que feien païs que no tenien sentit. Estan destruint els sectors públics, cada vegada més. Estan destruint el nostre territori. Estan deixant abandonada la gent més desvalguda, a la gent que no percep les ajudes de discapacitat, a la gent que no percep les ajudes de dependència. Estan fent patir a la gent més vulnerable. Estan empobrint a la nostra societat. No tenen vergonya ni la coneixen, els anem a fer fora. I ho anem a fer amb unes idees molt clares. Anem a recuperar el sentit del Tractat de la Unió Europea, que ho podeu llegir tots vosaltres. Està en internet, però pareix que aquesta gent no té accés. El senyor Cañete ni veu aigua, ni respira, ni llitja el Tractat de la Unió Europea. No se'l sap. Un tractat de la Unió Europea que parla de justícia social, per a totes i tots, per als migrants també, per a totes i tots les persones, sense etiquetes, sense carnets. I no és justícia social fer un acord comercial amb un país com el Marroc que se dedica a expoliar les reserves d'un poble condemnat al desert i a fugir de la seva terra amb els saharauis, loles. Els saharauis també volen votar. El Tractat de la Unió Europea parla d'igualtat entre homes i dones. Senyor Cañete, igualtat, no superioritat, igualtat entre homes i dones. I mireu les últimes xifres. Maltractament contra les dones. Diferències abismant en els salaris. Això no és Europa. El Tractat de la Unió Europea parla de sostenibilitat. No parla de fracking, no parla de prospeccions petrolíferes. Per cert, el senyor Cañete sabeu que té accions en les companyies petrolíferes que volen fer prospeccions. Este senyor mos va defendre... El Tractat de la Unió Europea parla de plena ocupació, ocupació de qualitat, no mini-jobs, ocupació de qualitat que permet a les persones tindre un futur digne. I parla de respecte a la nostra diversitat cultural i lingüística. Qui no entenga que Europa és plural, diversa i que això és riquesa, qui no entenga això no és europeu, no està pensant en Europa, està pensant en una altra cosa. La uniformitat no és Europa, Europa és diversitat.
Treballarem en esa línia i treballarem per canviar la imatge que del País Valencià tenen allà. Intentarem explicar-los. És veritat, som els de l'aeroport sense avions. És veritat, som els que tenim que tornar 135 milions d'euros per el projecte absurd de la ciutat de la llum. Nosaltres tenim que tornar els 135 milions d'euros que ells han perdut. És veritat, som els que vam tindre els diners del Banc Europeu d'Inversions per a fer escoles noves i les escoles no estan. És veritat. Però nosaltres no som els responsables són uns altres. Nosaltres representem un País Valencià digne de persones treballadores que volen un futur, que tenen unes exigències, una llengua, que volem que se parli en el Parlament Europeu. Sí, senyor, volem que se parli la nostra llengua al Parlament Europeu. Que necessitem infraestructures com el corredor mediterrani i que diguem no a aquesta política agrària comuna que ha empobrit els nostres llauradors i que ha repartit els diners als latifundistes i no als productors. Això no és fer política agrària. Mireu, ens queda una setmaneta i tenim el repte de contagiar la vostra il·lusió al vostre entorn. Teniu el repte d'explicar que Primavera Europea és un projecte diferent, un projecte d'esperança que vol enviar a Europa, entre altres, a un alcalde de poble, a Jordi Sebastià, alcalde de Burjassot, que quan arribi a Europa no vol fer una altra cosa diferent del que fa el seu poble i del que fem tots nosaltres, escoltar a la gent, ixa és la nostra clau. Un eurodiputat ha d'escoltar a la seva ciutadania i dur allà les demandes i els projectes que venen de la ciutadania. La primavera té dos cares molt clares. Les flors, la vida que ressorgeix, nosaltres. I l'al·lèrgia que es dona als altres, la força que tenim. A per ells, anem a fer-los fora. No vos volem més, senyor Cañete, senyora Valenciano, fora de les nostres institucions. Endavant a la primavera europea. Amb vosaltres, amigues i amics.